L'aparcament del Parc de la Mà es troba en obres. La reforma s'executarà en dues fases. A la primera, des d'ara i fins al maig, es realitzaran reparacions a la ventilació naturals que han donat humitat a les parets i al sostre de l'interior. També s'aprofita per renovar la zona enjardinada. La segona fase s'executarà després de l'estiu, quan es renovaran les instal·lacions i es repintarà. Aquesta és la primera reforma de l'estacionament, que es va inaugurar l'any 1984. Durant les obres es procurarà mantenir en marxa l'aparcament per evitar molèsties als usuaris.